Hola, què tal? Molt bon vespre una vegada més i benvinguts i benvingudes a l'espai d'entrevista d'aquesta casa, de Televisió de Girona. Avui estem molt contents de poder parlar de cultura i d'un gènere musical que sovint doncs, el deixem una mica de banda, però que sempre que l'escoltem no ens deixa mai indiferents. Per tant, estem molt contents de poder parlar sobre aquest tema. Què tal, Andus, com estàs? Molt bé, molt bé. Acrobatic Heart és un dels treballs que tens amb aquest aroma mediterrani. Correcte. Tu, Andus, ets de Sicília, nascut a Sicília, vius des de fa molts anys, 18, si no m'equivoco, sí, a Barcelona, i has volgut traslladar aquest aroma mediterrani en aquest treball, no? Correcte, sí. Diguem-ne que això és la meva essència, és la meva identitat, i per tant, com no, portar aquest toc de mediterrani en aquestes composicions que faig, en aquestes cançons que m'agrada cantar, i per tant regalar després al públic la meva visió de mediterranietat, no? En aquest cas, som aquí per parlar del Si Jazz L'Estartit, que aquesta setmana doncs, es durà a terme, i participes, oi? Aquest 24 de juliol a partir de les 9 del vespre. A quina ubicació, Antus? Al Passeig del Molinet. I participes juntament amb altres artistes per doncs, fer una oda al jazz, no? Aquesta música, correcte, que jo deia una mica desconeguda per part de tothom. Tothom sap que és el jazz, però no tothom en coneix la història. Però és una música que quan l'escoltes et captiva, oi? Sí, et captiva, et fa una miqueta moure les cames i, per què no, moltes vegades també ballar, depèn del tipus de jazz. En aquest cas, el que presentarem, doncs, el Si Jazz L'Estartit a les 9 del vespre, precisament dimarts, dia 24 de juliol, és Love. Per tant, ja com pots entendre, serà un repertori que va sobre l'amor, no? Són cançons que van ser doncs, composades per Nat King Cole, aquesta gran estrella dels anys 50. Una estrella dels anys 50 que va seduir el món sencer. I per tant, nosaltres vam tenir, primer de tot, aquesta passió per aquest cantant i compositor, però també l'interès de poder-li retre un homenatge, no? I és el que farem al Si Jazz L'Estartit. Qui més hi actua, a part de tu? Doncs m'acompanyaran, haig de dir, un quartet extraordinari que precisament són el Francesc Vidal, el saxo, el Néstor Jiménez, el piano, el John Carranza, el contrabaix i l'Andreu Moreno, la bateria. Aquest festival no és l'únic que has dut a terme. Quina és la teva activitat en un any com aquest? No? On t'hem pogut veure i en quins espais t'ha agradat doncs, compartir la teva música? Bé, a mi m'agrada compartir la meva música a tot arreu, no? Perquè hem tingut la sort, i espero que sempre la tindrem, doncs, de tenir un públic molt càlid que dona realment, primer de tot, una benvinguda extraordinària a la nostra música i després, evidentment, ens demana, no?, de poder doncs, tocar encara més cançons. Si haig de destacar doncs, alguns llocs on ens hem sentit realment molt, molt, molt còmode, doncs, aquest any m'agradaria recordar doncs, la nostra aportació al cicle de música Sant Domènec, que la Seu d'Urgell, però també en un grup extraordinari, un dels millors que tenim a Catalunya, que és precisament la Nova Jetscava de Terrassa, o si no, podria encara pensar, doncs, crec que saps què? Crec que afegiré un nou lloc en aquest llistat i crec que aquest nou lloc serà el Si Jazz L'Estartit. I saps per què? Perquè ja ho he dit abans, soc mediterrani, els músics amb els quals col·laboro també i crec que tenir aquest piano amb la mar de fons, perquè aquest serà el nostre escenari, doncs ens inspirarà i farà que el concert doncs, sigui encara més bonic, encara més a portada de mà i per les persones que l'escoltin. En aquest cas, la demarcació de Girona no és el primer cop que hi vens, no? Vull dir que, com t'ha acollit la gent de Girona sempre que has actuat aquí? Jo crec que m'ha acollit molt, molt, molt bé. M'he sentit molt a gust, m'he sentit com a casa. Crec que vaig estar a la ciutat de Girona fa 2 anys i anteriorment, quan encara era viu, no?, el Festival de Jazz de Girona. Llàstima que l'hem perdut pel camí, però vaja, cada vegada que he vingut he tingut sempre una experiència molt positiva. Hem presentat el teu treball, i permet-me que parlem una mica de la teva, de la teva trajectòria, aquest Acrobatic Heart, aquest aroma mediterrani que dèiem, però també presentes a la vegada un altre treball que es diu Love.
no? Sí. Que es diu Love, que és el que presentaràs en aquest Si ja has l'estratit. Quines diferències hi ha amb Acrobatic Heart que podem trobar a Love que complementi, potser, o que afegeixi alguna cosa al treball d'Acrobatic Heart? Bé, Acrobatic Heart, diguem-ne que neix d'una miqueta, com deia abans, de la meva identitat, no? El lloc on vaig néixer, el lloc també on vaig estudiar. Vaig néixer en una illa, que és precisament Sicília. Vaig viure i estudiar a Irlanda, una altra illa, però que estan a milers de quilòmetres de distància, i precisament és a Irlanda on vaig sentir realment que era molt mediterrani. I per tant, clar, aquesta nostàlgia del Mediterrani, valorar el Mediterrani, parlar les llengües que es parlen en aquest Mediterrani, doncs fa que Acrobatic Heart sigui un treball molt més identitari, no? I també perquè els sons són aquells del Mediterrani, una fusió de jazz amb els sons de casa nostra, diguem-ne, no? Love, al contrari, és molt diferent. Són sons dels Estats Units. És un jazz que precisament és swing, no? Per tant, res a veure amb la mediterranietat. Un jazz que a mi m'encanta, m'agrada, que em fa sentir viu. I precisament en Love trobem no tan sols cançons d'amor, sinó també alguna reivindicació, no? Les reivindicacions que precisament Nat King Cole doncs feia en el moment en el qual li va tocar viure, no? Per tant, estem parlant... Un referent de la història del jazz, en aquest sentit. Correcte. En els anys 50, doncs, quan hi va haver una segregació americana molt forta, i ell, amb el seu color de la seva pell, amb la seva tossuderia, amb les seves ganes de poder expressar qui era, que era doncs, un estrella a nivell vocal, a nivell pianístic. Penseu que va ser el primer conductor afroamericà a conduir un programa a nivell doncs, nacional. Sí. I, per tant, tot un referent. Doncs, amb aquesta actitud que ell va tenir, doncs, va ser capaç de trencar doncs, també les barreres de la segregació del racisme. Per tant, en el concert Love també ens agrada una miqueta dibuixar aquesta biografia, no?, de Nat King Cole, i aquesta, diguem-ne, és la diferència entre Acrobatic Heart i Love, que tinc la sort de presentar doncs, els dos projectes en espais, evidentment, diferents. El jazz, Antus, també ha trencat barreres en aquest sentit, perquè era un tipus de música molt associat a aquestes veus afroamericanes tan potents, no? I ha trencat una mica les barreres també per entrar a Europa amb una força brutal i amb gent que, com tu, no és nascuda ni als Estats Units i que és doncs, nascuda en una illa com Sicília, per exemple, el jazz ha entrat ben endins, no? Suposo que ha trencat aquesta barrera també, aquest estil musical. Sí, el jazz neix ja amb aquesta vocació de trencar les barreres. El jazz era una música tocada principalment per músics afroamericans i els blancs tot això s'ho miraven des de lluny. Quin miracle que en un moment donat els blancs van imitar ni molt menys que aquells ex-esclaus. I per tant és aquí on comença la integració de les persones. Per tant, podem entendre realment el poder de la música, allò d'aglutinar persones, allò d'integrar persones. I el jazz durant el curs d'aquest segle d'història ha sigut trencar precisament aquestes barreres. I pel que fa efectivament la meva situació de com jo m'enamoro del jazz, és un emmirallar-se. Pensa que en els anys 20, en els anys 30, Europa va abraçar aquest estil musical perquè veia en aquest estil musical el símbol de la llibertat, el símbol de la democràcia, quan efectivament Europa tenia molts règims totalitaris, Hitler, Franco, Mussolini, per altra banda. Per tant, el jazz va ser també un símbol de resistència en contra d'aquestes forces, diguem-ne, del totalitarisme. No? Per tant, evidentment, jo sóc una persona que m'agraden, mira tu per on, els drets humans, m'agrada la democràcia, m'agrada la igualtat, i per tant, clar, evidentment, jo també m'he emmirallat en aquest estil musical que jo puc dir que deixa la seva petjada cada vegada que l'escoltes i que deixa aquesta idea, no?, de llibertat. No? Un estil com el jazz, doncs, és molt necessari en els dies que
que avui estem vivint, no? Amb aquest augment també de l'extrema dreta, en països que estan votant doncs, per aquestes opcions polítiques que recorden una mica el que explicaves de les idees del passat, no? I és important que el jazz sigui tan actual com sigui possible, no? Sí, i jo, amb el meu granet de sorra, vull contribuir doncs, que el jazz sigui tot això que he dit abans i, a més, que sigui també un missatge que serveixi a contrarrestar unes forces polítiques o ideològiques que, d'alguna manera, van en contra dels drets fonamentals de les persones, llibertat d'expressió, llibertat de tenir les mateixes oportunitats, llibertat de ser diferent, i per tant, evidentment, el meu missatge va en contra, per exemple, de l'homofòbia, va en contra del racisme, va en contra de la violència de gènere, entre altres aspectes que, malauradament, estan farcint, i encara més, doncs, la nostra societat. Sincerament, quan escolto les vostres notícies, les notícies del món, doncs quedo preocupat, no?, per tot això que està passant, però també sóc crític. Cal que les forces democràtiques ho facin millor, per tal que altres forces que precisament estan promovent aspectes que no hauríem de viure avui, doncs puguin quedar al marge. Per això faig una autocrítica, no? Ho hem de fer millor per tal que aquestes forces que apel·len a un retrocés a nivell cultural, fins i tot partits polítics que han, d'alguna manera, prohibit obres de Virginia Woolf, que era una gran escriptora d'Anglaterra doncs, de fa 100 anys. No? Per tant, això ens hauria realment de fer sentir aquella campaneta, no?, d'alarma i dir-nos «Ei, hem de fer alguna cosa». Ja per últim, perquè se'ns acaba el temps, Andrus, sí. Com definiries l'estat de salut del jazz al nostre país i al territori català? Molts et defineixen com una de les veus masculines més importants del país i m'agradaria que tu ens definissis com està aquest estat de salut del jazz a Catalunya. Jo crec que el jazz està bé a Catalunya, en el sentit que veiem doncs, moltes escoles que estan formant nous músics professionals, per tant, hi ha realment una oferta increïble de gent molt talentuosa i, per sort, més dones dins del món del jazz, dins del món de la música en general, però també hi ha un aspecte negatiu. Crec que la indústria musical del jazz a Catalunya no és capaç d'absorbir tant de talent. I moltes vegades, malauradament, veiem també aquesta matèria prima, no?, catalana en el jazz marxar fora, que sí, és per fer una experiència molt bé, però també hem de donar la possibilitat a qui vol quedar-se a Catalunya a fer música doncs, de poder-la fer. Per tant, necessitem més cicles de jazz, més festivals de jazz, més ajuntaments, més teatres, més sales que apostin per aquest tipus de música. Per tant, aquesta, diguem-ne, és la meva impressió, no?, sobre el jazz a Catalunya. Amb aquesta reivindicació ho deixem aquí i et donem les gràcies per haver vingut. És molt necessari a vegades aturar-nos, parlar de cultura i saber d'on venim, no?, i la importància que té un gènere com el jazz, no?, com tants altres, però en aquest cas el jazz, per lluitar, no?, i per trencar barreres. Moltes gràcies per haver estat aquí i que vagi molt bé aquest festival Si Jazz de l'Estartit. I tant de bo que hi hagi més ajuntaments i més sales i més concerts de jazz. Creuem els dits. Que vagi molt bé. Gràcies. Ens hem aturat per parlar de cultura, per parlar de jazz, i si el volen escoltar, el jazz, doncs, aquest dimecres hi ha a l'Estartit a partir de les 9 del vespre, doncs, aquest festival de jazz. No només amb l'Anto, sinó també amb tot un seguit de músics que l'acompanyaran. Per tant, segur que deixa bocabadats els assistents i nosaltres, doncs, avui en volíem parlar. Trencant barreres, doncs ens acomiadem i esperem que ho hagin gaudit tant com nosaltres. Que passin una bona nit. Adéu-siau.